som rics els catalans en voluntariat. I una de les associacions que hi ha a Tarragona, jo estic orgullós d'haver-hi format part, i espero tornar a formar part d'una temporada, és Tarraco Salut. En Tarraco Salut, l'Elisabet és la presidenta, és una associació en l'àmbit sanitari, treballa aquí al Joan 23, també està al Camp Muralles. Llavors va començar l'any 2011 una mica fent acompanyament als malalts. No? Un dels grans problemes que hi ha avui és la soledat. Hi ha gent gran i gent jove, però bueno, parlo de gent gran perquè són els que estem, no? Que per circumstàncies que sigui, que té la família treballant lluny de casa, de que s'han quedat sense família, hi ha baralles familiars, però el motiu que sigui, són persones que estan soles. I si l'hospital és dur, en soledat és molt més dur, no? I llavors va començar una mica volent fer això. Volem fer acompanyament a aquestes persones, no? Anar i dedicar una estona del nostre temps a fer-los companyia, parlar amb elles, si els convenien a buscar alguna cosa, fer-los aquest servei, llegir-los el llibre, el diari, el que fos, jugar amb elles, sortir a passejar per aquí. Llavors va començar amb aquest sentit. S'ha anat ampliant. Actualment es fan tallers de manualitats. La tasca aquesta també d'acompanyament al metge es fa als CAPs, en concret al CAP Muralles, havia començat el CAP Jaume I, i llavors també es fa acompanyament a domicili, amb un altre aspecte. Quan els malalts sortien de l'hospital, deien molt bé, fins ara hem estat acompanyats, però quan sortim necessitem una rehabilitació, no hi ha ningú, no? I es va pensar en ampliar amb aquest acompanyament hospitalari. Què més? Bueno, sí, un altre tema és intentar captar donants per la sang, no? O sigui, sempre en fa falta i llavors es fa aquest servei. No sé si em deixo alguna cosa. No, o sigui, com veieu, el món aquest és un pou sense fons, no? Es va començar amb un tema, com era l'acompanyament als hospitals, i a poc a poc ha anat ampliant. Sempre fa falta gent, no? O sigui que, com això és un pou sense fons, si algú vol, us animem, que us poseu en contacte amb l'Elisabet, si algú vol formar part d'aquest voluntariat amb l'aspecte i la faceta. És això.